Les dones del món rural crec que actualment estem en punt de mira en tots els sentits, tant a nivell de treball com la nostra projecció. Crec que antigament la dona no estava reconeguda, però la dona sempre ha estat vinculada al sector primari, sigui a primera fila o sigui a la trinxera, no sigui a casa portant a casa i fent les altres feines que potser no es veuen tant com l'home, però sempre ha estat vinculada al sector primari. Em dic Sònia Morell Bernadí, soc de Golmés, de la comarca del Pla d'Urgell i tinc una petita explotació porcina. Soc la Lídia Romeo Sancho, d'Ibars de Noguera, de la comarca de la Noguera, i estem situats a la finca de Cala Ferratina. Som una empresa agrícola amb fruita dolça, préssec i pera. A part, tenim un allotjament de turisme rural i som els propietaris del Parc de les Olors de la Noguera. Soc la Griselda Andreu Besora, de Caltugues, de Torroella de Segre, a la Noguera. A casa sempre s'han dedicat al cultiu del cereal, però a l'incorporar-me com a jove agricultora vam decidir diversificar i aprofitant el canal Segarra-Garrigues vam decidir fer una plantació de pistatxos. Davant d'una explotació agrària sempre hi ha hagut la figura de l'home. La dona sempre ha sigut un pilar fonamental en el món rural, però sempre ha estat en un segon pla. I avui en dia sí, hi ha la dona, però tampoc creuen que siguin capaces de tirar endavant l'explotació. Tota la vida vinc de família de pagesos, vull dir, el meu padrí ja ho era, la meva padrina també, però clar, sí que era la dona del pagès, no? Sembla? Però sí que és veritat que no eren visibles o no eren visibles, no? La dona podia anar a collir fruita, podia embalar, podia portar el tractor, però com que no estava ben vist. Ostres, mira, què fa aquella dona portant un tractor? Què fa aquella dona portant, no sé, la cosechadora o el que sigui? Soc la Gemma Arnelles, propietària de Plauvi, és una explotació ramadera d'oví de car aquí al Gerri i fa 4 anys vam obrir una petita carnisseria aquí al poble on fem la venda directa del nostre corder. Avui en dia dir que ets un pagès o un ramader és com una mica despectiu. Doncs hauríem d'estar una mica més valorats i que ens valoressin, que som els que donem de menjar a tot el món. Jo em dic Maria Dolors Català Roig, visc a Arbeca, a la comarca de les Garrigues, i nosaltres fem una producció d'oli d'oliva ecològic i amb el que ens queda de la molta de l'oliva en fem sabons. Que es vegués que una dona dalt d'un tractor no és una cosa estranya, és una cosa que passa cada dia, encara que hi ha molta gent que encara no s'ho imagina massa. O sigui, que sigui visible que hi ha dones al sector primari i la feina que hi fan, que és molta, no? Jo em dic Montserrat Arimany Arimany, som d'aquí del Pla d'Urgell, una explotació de llet de cabres, que conjuntament amb el meu home ja ara farà 10 anys que la portem. Soc la Clàudia Roda Cucurull i soc titular d'una explotació agrícola que ens dediquem a la producció de pera i poma i també a la producció de planter, d'arbres fruiters i oliveres. Estem situats a Vilanova de la Barca, a la comarca del Segrià, i el nostre nom comercial és Agrològic. Un dels motius que em va empènyer a associar-me va ser poder compartir i intercanviar experiències amb altres dones agricultores i ramaderes i poder visibilitzar la nostra feina i poder també fer una mica de pressió per a que se'ns visibilitzi més la nostra feina i es pugui reconèixer el nostre paper dins del sector primari. De dir, hosti, soc dona i puc fer coses, perquè veus d'altra gent, d'altres dones, no?, que estan en el mateix sector que tu, o diferents, o vull dir, és igual, ramaderia, com pagesia, i hosti, dius, si elles ho fan, jo també ho puc fer. Jo crec que és un punt de llança de cara al món, no? Que sí que tenim molt que dir i molt que fer. Soc Judit Soga Sánchez, soc enòloga i viticultora i propietària del celler Rubió de Sols. El fet de ser dones ja estem sempre amb aquell ull que ens està assenyalant, no? I sempre et sents mirada, et sents amb examen, diguéssim, no?
Me dic Marina Piferrer Rovira, soc una pagesa jubilada i, bueno, actualment, soc una activista, una guerrera, una lluitadora, perquè la dona tinc un reconeixement mundial, inclús diria jo. Em dic Raira Mitjavila, amigo. Soc de Vila-sana. Tenim vaques de llet. La nostra granja s'anomena Granja Puigpinós Mitjavila i se'n diu a Cal Mariano. Fa molts anys que tenim vaques. No estem ensenyant als nostres estudiants, no estem ensenyant que el viure de la terra i viure a la terra és un valor adquisitiu molt bo. Abans a la meva filla no li vaig tirar cap a la granja, però a les meves netes penso que és un món molt enriquidor, que poden estar molt a gust i que és un bé per a la societat, estar al món primari de les coses, perquè és el que mengem, el que vivim, el que fem. I m'agradaria força que les meves netes, una d'elles, se quedessin a la granja i continuessin, la veritat. Ara sí.